de tot allò i no podies anar enlloc. Sí. Inclús, com que nosaltres encara no érem aspirants, i els aspirants no hi havia creu ni... Ai, nascut, no hi havia res. Encara, encara no. I nosaltres sí que amb tota la colla dic, nosaltres ens en farem una, ens en farem una d'insigne. Jo vaig agafar unes xapes de zen, i hi vaig posar una agulla, i vaig posar la doble ull. Molt cop, en Vila i en Perseguer i en Sant Jaume, en Joan, que no feien pas cap mal.